En Néstor arriba cada dia a primera hora del matí a la seva feina, al Centre Especial de Treball que la Fundació Pere Mata té al polígon industrial Bascós de Reus. La Fundació Pere Mata és una entitat promoguda per l'Institut Pere Mata. El seu objectiu és desenvolupar una xarxa de recursos que complementin l'assistència sanitària i que permetin un abordatge integral de les persones afectades per trastorn mental, discapacitat o dependència. De les diverses activitats que desenvolupa la Fundació Pere Mata, Néstor treballa a la brigada de jardineria després d'haver passat per un procés previ de formació al servei prelaboral de la Fundació. El servei prelaboral de la Fundació Pere Mata, del grup Pere Mata, es va iniciar al novembre del 2005. Els destinataris d'aquest servei són persones amb trastorn mental sever que estan en edat laboral entre aproximadament 18 i 50 anys. L'objectiu d'aquest servei és que aquestes persones que el que volen és aconseguir una feina, intentar facilitar-los. Ho fem a través d'un programa de rehabilitació individual on intentem que aquestes persones ateses al nostre servei puguin recuperar, adquirir i mantenir les capacitats necessàries per poder aconseguir una inserció al centre especial de treball o per realitzar una activitat laboral a l'empresa ordinària. Aproximadament el 31% de les persones ateses al servei prelaboral aconsegueixen la inserció al Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata de Reus. En Néstor, el Salvador i els seus companys ja ho tenen tot a punt per començar una nova jornada laboral. Mentre un gruix important de treballadors es quedarà a les instal·lacions del polígon, en les línies de muntatge industrial, uns altres, agrupats en brigades, marxaran per realitzar feines de cambrer i restauració, tasques de neteja i bugaderia i manteniment de jardins i d'exteriors. A la brigada de jardineria fa 2 anys, però algun estiu també m'agafaven abans de quedar-me a jardineria i vaig fer la feina, els hi va agradar i ja porto 2 anys fent la feina aquesta de jardineria, que està molt bé. Bé, vaig fer un curs i vaig durar el curs 3-4 mesos i em van contratar i ja porto 4 anys. Bueno, les feines que es fan a jardineria són manteniment, diguéssim, de tot el que és el jardí, la foresta i tot el que hi ha en aquests llocs. A recollir pinassa, ficar-la dins d'un capasso i quan ja està el capasso omplert ho fiquem tots dins d'un saco i ho aboquem. De màquines fem servir desbrossadores, segadores. De cara a l'hivern ja el que més fem és recollir fulla i fer la poda. La poda és mig any, tot l'hivern. Al centre de treball de la Fundació Pere Mata al polígon Bascós, els treballadors i treballadores dinen abans de continuar la seva jornada laboral en les línies de manipulats i muntatge industrial. El Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata es va posar en funcionament el 2003 i van començar 2 petites brigades, la brigada de jardineria i la brigada de restauració. El 2003 hi havia entre 5 i 10 persones treballant i a poc vam anar incrementant noves brigades, com són les de jardineria, que actualment ne tenim 3, la part de manipulats, que es va posar en funcionament l'any 2005,
i hem creat també la part de bugaderia i neteja i la part de manteniment d'exteriors. Actualment tenim 90 persones treballant al Centre Especial de Treball. L'any passat es va realitzar un estudi on vam obtenir uns resultats molt significatius. El primer, disminució dels ingressos hospitalaris en un 53,8%. El segon, reducció de l'estada mitja d'aquests ingressos hospitalaris de 27 a 4 dies. I el tercer, la reducció de l'absentisme en les visites de psiquiatria en un 43%. Aquestes dades ens demostren que el fet que una persona tingui un lloc de treball beneficia en la seva qualitat de vida. El Centre Especial de Treball de la Fundació Pere Mata treballa per diverses empreses amb el compromís de complir els controls de qualitat establerts i els terminis de lliurament, sobretot en el cas dels productes destinats a exportació. Aquí al taller de manipulats i muntatge industrial el que fem bàsicament és treballar per una empresa que es diu Virginias, que grapem els cavallets dels caramels i els encapsem i fem aproximadament uns 10.000 diaris. Després fem muntatge d'estenedors de la roba de diversos tipus i en faríem entre 250 i 300 diaris. El següent client és DMT, una empresa de muntatge de portes d'ascensor per l'exportació, que els hi fem una sèrie de components, que en faríem entre 500 i 700 diaris. Després, una de les noves feines que hem incorporat és el muntatge de braços de toldo per una empresa que es diu Llafa, que també es dedica a l'exportació, i que en muntem aproximadament entre 60 i 70 diaris. La jornada laboral s'acosta a la seva fi. La brigada de jardineria del Nèstor i el Salvador han tornat a la nau de la Fundació Pere Mata, on descarreguen el material i deixen les eines a punt per l'endemà. En Salvador espera l'autobús amb altres companys per tornar a casa. Ell viu a Vila-seca, en una de les llars amb suport que gestiona la Fundació Pere Mata. Les llars amb suport són pisos integrats en una comunitat de propietaris, on viuen 3 o 4 persones amb malaltia mental, però que gaudeixen d'un bon nivell d'autonomia. Disposen, però, del suport d'un equip professional que els supervisa i facilita la seva plena integració a la comunitat. Després de la feina, amb els seus companys de pis, en Salvador prepara la llista de la compra abans d'anar al supermercat. L'encàrrec que va fer en el seu moment el grup Pere Mata va ser que Fundació Pere Mata desenvolupés tots els recursos que eren de caràcter social. Els serveis es distribueixen en 3 vessants concretes. Un, el servei de cobertura de tuteles a través de la protecció a persones que es troben incapacitades i que el càrrec ha sigut donat a Fundació Pere Mata. L'altre, el desenvolupament dels serveis d'habitatge, amb llars residències, pisos i programa de suport a l'autonomia a la pròpia llar per a persones amb malaltia mental. I l'altre, el desenvolupament dels recursos de caràcter laboral i prelaboral, capacitació i formació per a persones que posteriorment s'integraran a treballar a través del treball productiu, en concret el Centre Especial de Treball. El Centre Especial de Treball té un volum d'activitat de 2,4 milions d'euros. Compta amb 14 clients, pels quals es realitzen els següents serveis. Serveis de jardineria, de bugaderia, de manteniment d'exteriors, d'hostaleria i muntatge industrial.